a representant de la Fundació Nexe em correspon fer l'obertura protocolària de les jornades i per això volia començar donant-vos la benvinguda a la segona edició del workshop d'Identitat i Cultura organitzat per la Fundació Nexe i el Centre Morisco Peters. Enguany dedicat als mitjans de comunicació audiovisuals i la relació que aquests tenen amb la pluralitat d'identitats arreu de l'Europa multicultural en què vivim. Gràcies a les persones que m'acompanyen en aquest acte de presentació, el secretari general del Centre Morisco Peters, senyor Günther Dauen, i la directora general de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, senyora Ampar Marco. Vull excusar a Javier Marzal, el portaveu de la Comissió Interuniversitària a favor d'una radiotelevisió pública valenciana, que s'ha fet girar la jornada durant la pròxima hora, però ha tingut un problema familiar i no pot acompanyar-nos en la presentació. Gràcies també a la Facultat de Filologia, que ens acull de nou, un any més, i especialment al Departament de Filologia Catalana i al Departament de Teoria dels Llenguatges i Ciències de la Comunicació per tota la col·laboració que ens han oferit. I, evidentment, moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyeu en la sala. Als assistents, espero que el workshop us resulti profitós, als membres del comitè científic i organitzador i especialment als ponents de les diverses conferències, taules redones i microxerrades que estaran amb nosaltres. Bé, a València, quan parlem de radiotelevisió, crec que no podem evitar pensar en l'extint Canal 9. El 29 de novembre de 2013 es varen tallar les emissions de l'antiga radiotelevisió valenciana. Primer va desaparèixer Nou Ràdio i posteriorment, cap al migdia, ho va fer la televisió, després d'una nit esperpèntica que no cal recordar ara. Suposo que molts de vosaltres teniu encara en la memòria les imatges dels últims minuts de la transmissió de la televisió valenciana. El sentiment general davant d'aquella imatge en negre va ser de buidor, fins i tot entre les persones que més sabien o havíem desaprovat el model de radiotelevisió que s'havia fixat. I era un sentiment comprensible, ja que ens deixaven sense veu pròpia, sense una eina fonamental per a cohesionar-nos com a poble. Però això és el passat. Ara tenim de nou l'oportunitat i el repte de posar en marxa un servei públic de mitjans multiplataforma. I per això des de la Fundació Nexe vam pensar que era el moment idoni per organitzar aquest workshop, per a poder conèixer de la mà de professionals i d'experts de diversos àmbits i de diversos llocs d'Europa les seues experiències i poder fer una reflexió conjunta de cara al futur. Vos deixo ja amb el secretari general del Centre Morisco Peters, coorganitzador d'aquest acte. Thank you very much. I unfortunately don't speak Valencian, so I'll have to speak in English, which is also not my mother tongue. First of all, I would like to start by conveying my support to the Catalans and to Catalonia and congratulate them for their exemplary, peaceful, transparent, democratic and resilient way they are building their state. I also want to thank the Valencians who showed in the past and also yesterday here in the city their support to democracy and to Catalonia. As Secretary General of the Centre Morisco Peters, I am very proud of the fact that we have been working for more than 10 years on self-determination. Now we celebrate this year our 10th anniversary, and we're also very proud and very happy that Nexe Foundation last year became a member of the Centre Morisco Peters. Maybe I briefly say 2 sentences about Morisco Peters. Our European Foundation is called to a Fleming who was, for the first time when there were organized European direct elections in 1979, he was the first elected Flemish member of the European Parliament and formed together with some others the first initial group of autonomists in the European Parliament. So for 8 consecutive legislative periods, we have been represented in the European Parliament. And because he was the founding father of the European Free Alliance, a European political party, but also founder of many think tanks and organizations within Flanders, he was nominated as the first person to think of, and that's why he's bearing the name of our foundation, Centre
Maurits Koppieters. We have done a lot of good studies and conferences, publications made that touch the topic of this two-day conference here in Valencia. I give you a couple of examples. We did one of our first studies on cultural footprinting. Everybody knows the concept about ecological footprint, to see how every measure of policy has an impact on our environment and on ecology in general and our climate. We did a study on how policy has an impact on the language and on the culture. And some policies tend to be very bad and very negative for language diversity and for the existence of languages. We did also a study, for instance, recently on migration and minorities to measure the effect of newcomers in Europe on fragile minority communities. And next week in Brussels, we will have, for instance, as well, a conference on media and minority languages organized in the European Parliament, together with our Basque foundation, Ezkerra Berri. On Koppieters Foundation, just briefly also, as a European structure, we have 17 members from more than 10 member states in the European Union, all think tanks who focus on research, to organize conferences and to do publications on identity, on linguistic diversity, on autonomy, on self-determination. So all topics that have partly to do with the topic of the two-day conference here. I would like to hail the efforts of the Valencian government to set up again a Valencian broadcaster after the PP had closed down RTVV, I believe in 2014 or 15. Because, ladies and gentlemen, dear Valencian friends, if we are to succeed for all our peoples, our nations, our regions, and our minorities in Europe to have a living language, a healthy democracy, social justice, respect for identity, then we need own but critical media. If you see how BBC has become a propaganda machine for London against Scotland and Wales, if you see just these days we are living the moment of what is going on in Catalonia, your neighboring nation, and if you see how the Spanish media are reporting about what is going on, then you know that we need own broadcasters and own independent audiovisual media. In Friesland, Sardinia, Bretagne, and so many other of our nations, we have seen minority languages being embedded in regional broadcasters. It worked for a while, and it was certainly better than having nothing. But it more and more has become clear that own broadcasters are to be preferred over embedded versions. Dear guests, I want to conclude by saying something about a recent publication that we made with the European Free Alliance and the Centre Maurits Koppieters and our youth organization, the European Free Alliance Youth. It is called Imagination. It is a provocative title of a book that compiles 250 posters, political posters on self-determination of the last 100 years. It's a bit provocative because many are saying that our nations are not real nations but are imagined nations. If you see to what is going on again in Catalonia today, Catalonia is not an imagined nation. I think many of our predecessors in the movements have worked and visualized through these posters, and that's why I bring it about, because it's not audio-visual media, but it's visual media that it has been very important for the formation of our nations as they are today. But it was
the force, the power of imagination that could bring us to form nations and to build nations. I think for audiovisual media, there's also a need for a lot of imagination to create and to build. And that is my message to Valencia as well, while setting up a new broadcaster, that you need a lot of resources, but also a lot of imagination to work for the people and with the people. I wish you all a very fruitful conference, and I wish Valencia and the Fundación Nexe all the best. Thank you very much. Moltes gràcies, Gunther. Per a la Fundació Nexe és un gran orgull formar part del Centre Morisco Peters. I ara us dicen la directora general, Par Marco. Bon dia a totes i a tots. Desafiament i oportunitat per construir un sistema de radiotelevisió nou. Això, que és el que es pretén explorar en aquestes jornades, són dues paraules que tinc al cap des d'abans de fer-me càrrec dels mitjans públics valencians. A més d'un compromís inquebrantable amb el servei públic. Tenim una llengua que preservar, fer créixer i difondre. Tenim un talent i una creativitat que hem d'ajudar a evolucionar i a exportar. Tenim el compromís i la creença ferma en la necessitat d'uns informatius veraços, descentralitzats, desgovernamentalitzats, pròxims i sensibles amb les necessitats de la gent, de la ciutadania. Tenim l'obligació de fer uns mitjans entretinguts, que interessen tota la societat valenciana, perquè són seus els mitjans. Tot això és la nostra motxilla, i en això estem treballant en els mitjans que creguem que es mereix la societat valenciana. Bon dia, Xavier. Per aconseguir-ho tenim també les orelles i tots els sentits ben oberts. Ens hem de deixar amerar del que es fa sí i del que es fa fora d'ací. Estem atents al que s'investiga en les universitats, les facultats de comunicació, de periodisme, d'enginyeria, i en el que no són facultats i són escoles tècniques que també formen professionals que necessitem. Són oficis nous, són oficis molt específics i molt connectats amb els nous usos de consum. Sabem que les maneres de comunicar-nos les persones estan canviant a cada instant i que cada volta s'atomitzen més i més, no? I per això som conscients que els nostres mitjans públics han de jugar aquest doble paper. Un és el de facilitar aquesta comunicació, ser sensible al que demana la ciutadania, i l'altre és de col·laborar a desfragmentar la societat, a cohesionar-la. Sovint parlem de la segona i de la tercera pantalla, dels mòbils, de les tabletes, però també hem de parlar del transistor de la ràdio, del transistor de la ràdio del cotxe i encara de l'espectador de televisió lineal, del que compra encara el teleprograma per saber què faran a cada hora en les televisions. En tots aquests públics pensem quan treballem de valent per posar en marxa a punt. Per això creiem que està molt bé fer fòrums com este, en què tot es posa a discussió, en què cadascú pot expressar les seues idees, en què es poden analitzar també, i per què no, els fracassos. I per això us vull explicar també quin és el model en què nosaltres estem treballant. El passat dia 12, durant l'acte de presentació de la marca d'Apunt, vaig avançar que abans que acabarà l'any emetrem unes hores de ràdio i tindrem una web provisional. Este no és el model que volem. Estos són els primers passos per arribar a uns mitjans públics que descansaran sobre una multiplataforma on la ràdio, la televisió i la web no tindran sentit per separat, sinó en un conjunt. Seran un mitjà global on, és clar, les xarxes socials seran el catalitzador. Obrirem finestres perquè els consumidors guaiten on se senten més còmodes. Un dels nostres punts forts serà la redacció única.
Els serveis informatius han de ser la columna vertebral dels mitjans, així ho diu la llei de creació de la corporació, i en això creguem fermament. I la redacció serà el lloc on conviuran tots els actors implicats en la confecció i difusió de les notícies. I això vol dir que la redacció ja no serà només el feu dels periodistes, que seran de televisió, de ràdio o de web, sinó que mesclarem perquè treballen de forma fluida i col·laborativa els periodistes, amb els grafistes, amb els lingüistes, amb els encarregats de les xarxes, amb els SEO managers, amb els nous perfils que també volem establir en els mitjans públics valencians. És el concepte cap a on caminem, cap a on caminen tots els grans mitjans del món. Hi ha exemples reeixits que conegueu, que estan en el cap de tot el món, i n'hi ha d'altres també que, seguint aquest model, han fracassat. Nosaltres prenem nota i adaptem el sistema a les nostres necessitats i a les nostres capacitats humanes i tècniques. Això està tot per fer i per descobrir. En qüestió de continguts, també tampoc distingirem per mitjans com se sol fer. La nostra vocació és una vocació transmèdia, un transmèdia que anirem construint a mesura que tinguem possibilitats, en la mesura que les empreses privades també experimenten i també avancen, però també en la mesura que els nostres usuaris també ho troben interessant i s'enganxen a les nostres propostes. Així, avui es parlarà d'identitat col·lectiva i dels mitjans com a ferramenta de normalització lingüística, identitat i llengua, ja sabeu que van de la mà. Identitat i llengua van sempre de la mà. Perdrem la identitat si perdem la llengua. Això crec que així ho tenim tots clar. I el nostre valencià no el traurem de la UBI si no tenim mitjans que el reforcen i que l'ancoren. És absolutament necessari que tinguem uns mitjans potents en la nostra llengua, que teixim complicitats, col·laboracions amb altres mitjans d'altres territoris que també parlen la nostra llengua. I hem de treballar també per evitar fer uns mitjans valencianocèntrics, o fins i tot capitalocèntrics. És a dir, el nostre territori és molt més que València, Castelló i Alacant. Per això intentem fugir de mirar-nos al melic. Moltes vegades les històries més interessants que hem de contar no van estar en els llocs més poblats, estem convençuts de que no. També poden estar en les comarques on hi ha més barreja i més diversitat de població, al nord, al sud, a l'est o a l'oest. Bé, tot i que sabem que hi ha molts ulls mirant-nos, i vosaltres també ho sabeu perquè tenim una lupa col·locada al damunt, com he dit al principi, la nostra vocació és de servei públic i per tant no ens volem passar tampoc de moderns, hem d'anar al mateix ritme o just un parell de passos per davant dels nostres usuaris i només d'esta manera pensem que aconseguirem fidelitat als nostres mitjans. Volem ser imprescindibles en l'ecosistema comunicatiu del nostre territori i estem oberts a propostes i a idees que siguen generadores de futur. Bé, aquestes són unes paraules que pense que havia de dir així al principi d'aquestes jornades. Espero que siguin molt profitoses i gràcies a tots. Gràcies a tu per tota la informació que ens has proporcionat. Bé, no sé, ha vingut Xavier, no sé si vols dir unes paraules. Sí. Ha pogut arribar? Perdoneu el retard, són aquestes coses. Vinc des de Castelló i he tingut un problema domèstic i havia de fer-me càrrec de dur els xiquets al col·le. Una cosa molt, diguem-ne, domèstica, però bueno, que és així, no? Bé, en primer lloc volia agrair l'haver sigut convidat a participar en la inauguració d'aquestes jornades i volia aprofitar també per felicitar-vos per la qualitat del programa que heu dissenyat i també per l'oportunitat d'aquesta iniciativa que jo crec que és imprescindible, sobretot en el nostre context. Jo parlo en representació del que és la Comissió Interuniversitària en favor d'una radiotelevisió pública valenciana.
que va començar a treballar al març de 2014 i ja duguem 3 anys i mig treballant en el desenvolupament d'activitats que servisquen per a ficar la nostra aportació pel que fa a la necessitat de conscienciar sobre la necessitat de recuperar el servei públic de ràdio i televisió. Cal reconèixer que la fi abrupta i violenta de les emissions de RTBB ha estat un dels episodis més vergonyosos que he pogut viure a Espanya i a l'Europa occidental en les darreres 3 dècades. Jo crec que encara no som conscients de la gravetat dels fets que van tindre lloc i necessitarem molts anys per entendre i prendre consciència del que va passar. Ningú no pot dubtar a aquestes altures de l'extraordinària importància que tenen els mitjans de comunicació en la construcció de l'imaginari social i cultural d'un país. I al context de l'ecosistema mediàtic espanyol i especialment valencià, tots els experts identifiquem un problema molt greu que amenaça la qualitat de la comunicació, el profund desequilibri entre mitjans públics i privats, la pèrdua de rellevància dels mitjans de comunicació públics, la pèrdua de principis tan elementals com la pluralitat i la independència del poder polític que amenaça la continuïtat de les radiotelevisions públiques, en definitiva, l'absència de mitjans de comunicació independents i de qualitat. I tot això en un context en què els mitjans no deixen de guanyar rellevància en plena era de l'expansió de les xarxes socials i de la comunicació interactiva. Per tant, en ple segle XXI, sense l'existència d'uns mitjans de comunicació públics de proximitat, en valencià, i que parlen del que som com a territori, com a comunitat cultural i com a poble, no és possible construir una identitat cultural. La promoció i ús de la llengua pròpia dels valencians i valencianes és un dels trets més importants del futur servei públic de radiotelevisió. No pot ser d'una altra manera. Però cal subratllar que el procés de recuperació del servei públic de radiotelevisió està sent molt complex i no està lliure d'amenaces i dificultats. Hem passat l'equador de la legislatura amb un nou govern d'esquerres conformat per PSPB i Compromís i el recolzament de Podem i hi ha prou ciutadans que no entenen el retard en la posada en marxa d'Apunt Mèdia. Fins i tot podem escoltar crítiques que venen del propi govern valencià i de Podem, soci d'aquest govern. En primer lloc, cal dir que els arbres no ens permeten veure el bosc en aquests moments. S'escolten crítiques ferotges cap als actuals gestors de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i s'oblida amb massa freqüència que els principals responsables del retard en la reapertura de la radiotelevisió pública dels valencians i valencianes és des que van tancar RTBB i que ho van fer d'una manera absolutament opaca, plena de trampes i de mentides, en definitiva d'una manera absolutament irresponsable. Cal recordar que la liquidació de RTBB, de les dues societats, RTBB SA i RTBB SAU, ha costat als ciutadans i ciutadanes valencians més de 250 milions d'euros, al que cal sumar més de 1.400 milions de deute acumulat. La Secretaria de Comunicació de la Generalitat, durant aquests 2 anys, ha tingut que posar ordre en tot el tema de la TDT i de les llicències de ràdio. S'ha hagut d'organitzar el pagament dels deutes a les entitats bancàries. S'ha negociat amb la Forta el retorn de la radiotelevisió pública valenciana. S'ha hagut de negociar deutes per drets de futbol, per la fallida Fórmula 1, pel pagament de drets amb els estudis nord-americans, per sèries i pel·lícules. El cas de la Ciutat de la Llum ha absorbit molts esforços. Tot el tema del pagament del lloguer del solar de l'edifici de la seu de RTBB a Alacant, que és un autèntic desgavell. Com veieu, el llistat és inacabable. Això només és una pinzellada. A més, l'estat de l'edifici de la seu d'Apunt Mèdia, després de 4 anys sense ús, la veritat és que és prou lamentable i, com ho sap molt bé la directora general, és imprescindible una actualització tant dels equipaments com del propi edifici, que està fent-se ja en aquests moments. A l'actitud negativa que cal esperar de la dreta valenciana sobre el projecte de la radiotelevisió pública no deixa de cridar l'atenció a l'existència d'altres resistències. Crida l'atenció constatar com els mitjans de comunicació valencians, una part important de la premsa valenciana, han tractat massa sovint la pèrdua de RTBB, la pèrdua de la radiotelevisió pública, d'una manera frívola, fins i tot sensacionalista i morbosa. Per exemple, en el tractament dels extreballadors de RTBB, als que s'ha acusat de responsables de l'afonament de la cadena autonòmica. En les darreres setmanes s'està alimentant un fals i molt perillós enfrontament entre els extreballadors
i els joves titulats de les facultats de comunicació valencianes, pels barems de les borses de treball. Novament, hem de recordar que no es poden vulnerar els drets adquirits pels treballadors públics, el que no vol dir que no siga necessari comptar amb les noves generacions de professionals que les universitats, especialment valencianes, s'han anat formant. A l'informe del Comitè d'Experts en Comunicació de les Universitats Valencianes, que van presentar el 20 de novembre de 2015 al president de la Generalitat, ho dèiem amb molta claretat. S'ha d'aprofitar l'experiència prèvia dels extreballadors, molt valuosa, però també el talent que tenen els nostres joves graduats a les universitats. Hem de pensar que vivim una situació molt anòmala que comença a corregir-se lentament, també amb la creació de molts llocs de treball al sector privat, que pot arribar a triplicar el nombre de treballadors de la cadena. Parlem de la creació total al voltant d'uns 2.000 treballadors a la Comunitat Valenciana, al sector audiovisual, el que hem de veure amb optimisme i esperança. S'ha de mirar endavant i pensar que hi haurà a mig termini també oposicions per a consolidar aquest personal contractat i que en els propers anys la plantilla de punt mèdia, com és previsible, s'haurà d'anar renovant. Perdoneu que siga tan insistent, cal recordar que només hi ha un responsable veritable de tota aquesta situació, l'anterior govern de la Generalitat Valenciana i els antics equips de direcció de RTBB que van malbaratar els recursos d'aquest servei públic de radiotelevisió dels valencians i valencianes. Vull aprofitar aquesta intervenció per a fer públic el recolzament de les universitats públiques valencianes als equips directius de la nova radiotelevisió pública, tant al Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que presideix Enrique Soriano, com a l'equip de direcció de la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació, sota la direcció d'Empar Marco, que estan fent un treball molt meritori i al mateix temps molt poc lluent. Si mirem enrere, cal reconèixer que s'està treballant de valent. En només un any es va aprovar la llei de creació de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i des d'aleshores s'ha treballat i es treballa amb una intensitat inusitada en la definició del model i en el projecte que és l'empresa de radiotelevisió, que és un projecte molt innovador, adaptat a la realitat comunicativa transmèdia en la que vivim. Així doncs, la Comissió Interuniversitària en favor d'una radiotelevisió pública valenciana vol subratllar que és moment de veure més enllà de les diferències de criteri, absolutament legítimes, en tot el que està sent el procés de posada en marxa de la radiotelevisió pública. Cal ser generosos i sobretot conscients del que ens estem jugant en aquests moments com a societat. La Comunitat Valenciana necessita urgentment recuperar el servei públic de radiotelevisió i per a recuperar la normalitat en l'ús de la llengua, per a protegir la nostra identitat cultural, també per a vertebrar la societat valenciana i per a enfortir la nostra economia regional. Lamentablement, massa ciutadans ignoren l'extraordinària rellevància que té la recuperació del servei públic de radiotelevisió. Les universitats valencianes anem a continuar treballant, oferint la nostra ajuda als responsables de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i a la direcció de la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació. No pot ser d'una altra manera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier, pel retrat que ens has oferit i per posar a cadascú en el seu lloc. Bé, començarem ja, però volia comentar-vos una coseta abans. Gunther ens convida a acostar-nos, després el deixarem el llibre, perquè ara començarem de seguida, deixarem el llibre al vostre abast i Gunther ens convida a que el consulteu i el mireu i si voleu encomanar un exemplar ens deixarà una llista perquè pugueu posar les vostres dades, el correu electrònic i ja es posaran en contacte amb vosaltres. Gràcies.